Som devoció. Son música. Som foc. Som passacarrers. Som els forts! Som amistat. Som història. Som valenciania. Som art. Som diversió. Som sentiment. Som il·lusió. Som emoció. Som tradició. Som alegria. Som pólvora. Som festa. Som il·lusió. En definitiva, som una gran família fallera que resistís a pesar de tot. Visca les falles! Visca la Falla la Unió! I tornarem amb més forces i cap.